Hola, estic a Figueres. Estic anant a la trobada del Tercat i ja veig tard i ja està plovent i tinc molt poca visió perifèrica amb aquesta caputxa. Doncs en aquesta... Bàsicament va ser una trobada de diverses persones molt friquis, com és el cas, i vam visitar una mica el Museu de Dalí de Figueres i després vam dinar i vam parlar sobre llibres. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana, d'una sola cosa pots estar segur, quan més vell més tocat de l'ala, sempre deia que la matinada es mataria, però cap al migdia anava ben torrat, somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt, i anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Ens vaig conèixer una sèrie de llibres i més que parlar-vos jo d'aquestes obres, us permetré que els propis autors us parlin del que ells han escrit. Van ser el Contracte Wong. I res, és una petitíssima novel·la de ciència-ficció, no sé si és més un conte llarg o una novel·la, això ja ho deixo pels especialistes. De fet, la brevetat ve per les característiques del premi, és a dir, el premi recull, el premi de narrativa et demanen una extensió determinada, llavors dins aquesta extensió jo vaig presentar aquest relat. I s'ha publicat així en forma de llibre, doncs com una petita novel·la, i és una novel·la de ciència-ficció, tot i que no abordo la qüestió des d'un punt de vista tècnic, però sí que és una història, diguem-ne, d'amor i desamor entre una dona que diríem que és d'una mitjana edat, poseu-li la que vulgueu, que ha tingut molts fracassos sentimentals a la seva vida i llavors ella el que vol o el que intenta és trobar la manera de fer-se una parella amiga. Llavors ella sent a través de companys de feina que hi ha una gent que es diuen Indústries Wong que fabriquen tota mena d'enginys biocibernètics, diguem-ne, entre els quals humanoides, no? I alguns amb tanta fortuna que fins i tot hi ha persones que abandonen la família per anar-se'n a viure amb el seu humanoide de substitució. Els somnis de Penèlope. Una mica això, el passat desembre, amb Gregal va sortir a la llum, després d'uns quants anys de treballar-hi, perquè ha sigut un projecte lent, cuit de foc lent. I això, en Dani prologa els 20 textos que són 20 relats, contes, proses poètiques, alguns amb força càrrega eròtica, d'altres no. Ja dic, hi ha diferents temes, és una galàxia rosa, a vegades diguem que és un camí cap al bon amor, a vegades doncs, entre la vida... Bueno, hi ha diferents temes, no? Potser el més central és la comunicació, les diferents formes de comunicació, totes, no? Imatges, textos, la sexual, sí, un camí, no? I la Serp digué. Us presento I la Serp digué, ja... Tu també? I sou uns quants que ja, d'una manera o altra, n'heu sentit a parlar, de l'última presentació o per Facebook o per lo que sigui. Aquest llibre tanca una trilogia, finalment arribem a una conclusió. Cada una d'aquestes històries és una novel·la en si mateixa, però les tres van unides, són tres casos d'una cadena, no? O sigui, aquí cada una d'elles és una novel·la concreta, però la tercera acaba amb un últim capítol
que és el que dona sentit a tot plegat. I bueno, res, us convido a llegir-la. És una típica novel·la d'intriga, amb molta acció, amb molts personatges, amb molts viatges, amb molt de moviment. I aprofitant també que estem parlant del català, volia recordar-vos que tinc una obra publicada a Lecto, és gratis, només heu de compartir-la, que es diu Un passeig en l'amor. Vaig presentar-la als Premis d'Horta, de lletres joves, que no van guanyar, i per això la teniu aquí, per si us podria interessar. Spoiler alert!